generem a la cuina totes les restes orgàniques, com les pells, les espines, els ossos, tot això, pesem i ho aboquem a la compostadora. Uns 15 quilos diaris, més o menys. D'aquesta manera hem reduït moltíssim el consum de bosses. És important tenir-la per nosaltres perquè tenim la nostra cuina pròpia. D'aquesta forma ens assegurem de fer bé el nostre reciclatge aquí a l'escola. Les deixalles orgàniques de l'esmorzar i de la pròpia cuina les posem a la compostadora. Cada dues setmanes o així hem de fer el buidatge. Un cop la màquina la tenim plena, l'aturem, fem el buidatge, ho carreguem en unes caixes i avisem amb un pagès que ens les ve a recollir. I alhora ens porten les caixes buides i és un circuit supercòmodo i molt net. Vam fer aquesta auditoria superseriosa aquí a l'escola mirant si cada paperera que utilitzàvem estàvem llançant el correcte. I ens vam adonar que el que millor fèiem, des que teníem la compostadora, el que millor fèiem era l'orgànica. Busquem els errors que fan els nois de tota l'escola. Ens costa més el plàstic, però fem millor l'orgànic. Hem millorat el rebuig i també el paper. La nostra idea principal era millorar com a escola. Al rerefons volíem que ho fessin a casa, no? Realment tot el que treballem aquí a l'escola després arriba a casa, eh? Per tant, ho valorem molt positivament.